Regional, destinació Portbou, vía 2. Regional, destino Portbou, vía 2. Des del grup de pas, prenem destinació Sant Vicent de Vallès, mitjà servei de reconeixement de la Reina, Villa Sant Vicent de Vallès, servei de pas, servei de Vallès, servicis de la comunitat de Sant Vicent de Vallès. Barcelona, estació de França, 12 i Vinaròs, via 1. Atenció! Els viatgers amb destinació Tarragona, Vilafranca, Cambrils, l'Hospitalet de l'Infant hauran d'efectuar transbordament a l'estació de Sant Vicenç de Calders per carretera regional 3, procedent de Barcelona, estació de França, destino Tortosa y Vinaròs, vía 1. Atención, los viajeros con destino Tarragona, Vilaseca, Cambrils y de l'Hospitalet de l'Infant